Sabem el que passa avui, però no sabem com serà el demà. En aquest instant abans del futur és quan s'ha de triar quin camí seguir, un moment en què tot pot començar a canviar. Generant informe del curs 2024-2025, compilant dades, 97.000 estudiants, 129.000 alumnis, canvis globals, inestabilitat social, intel·ligència artificial. Vivim en un temps fascinant, suspès entre la realitat i la simulació, l'algorisme i la consciència, el jo digital i el físic, entre l'ara i el futur. Ens trobem en una confluència de reptes socials, ambientals i culturals que poden convertir-se en oportunitats. Un temps en què una màquina ens pot desafiar escrivint aquest text o fins i tot fent aquest vídeo. Però també pot servir per inspirar-nos. En què la desinformació i la polarització dificulten la reflexió i debiliten la convivència. Però enmig d'aquest soroll, hi ha institucions que esdevenen far, que són comunitats integrades per persones amb idees transformadores. La UOC ha estat pionera en educació en línia i avui, amb 30 anys d'història, continua obrint camins amb un projecte més viu que mai. La UOC, i amb ella Catalunya, avui és referent. Dibuixem clarament una UOC que vol ser copartícip d'aquest disseny del demà i corresponsable en l'assumpció de tots els reptes que vindran. La missió fundacional de la Universitat Oberta de Catalunya crec que és més vigent avui que mai. Amb la mirada a un futur connectat i col·laboratiu, com l'OpenEU, que vol ser la primera universitat europea oberta coordinada des de la UOC. Més de 368.000 estudiants i 24.000 docents, personal investigador i de gestió de les principals universitats obertes i a distància d'Europa participaran en aquesta aliança. La UOC té una rellevància internacional en alguns aspectes, per descomptat el de l'educació superior, amb el model d'aprenentatge bastant únic, però no només. La visió que tenim és de fer la primera universitat oberta d'abast europeu. Amb la irrupció de la IA, a la UOC també apostem per una altra forma d'intel·ligència, la col·lectiva. Perquè darrere cada projecte i avenç hi ha una veu, una persona, una comunitat. Una comunitat UOC, que aquest any ha celebrat 6 actes de graduació amb 21.767 nous graduats que ja formen part dels 129.000 alumnis provinents de més de 150 països. Però seguint el seu ADN digital, la UOC també abraça amb optimisme la tecnologia i posa la mirada a estendre i millorar l'educació i fer progressar la societat. Avancem amb una transformació digital que farà que la nostra organització sigui més àgil, més eficient i més adaptable als canvis del nostre entorn. I la nostra gran comunitat farà aportacions al projecte Sofia per donar impuls a les solucions basades en intel·ligència artificial que ens permetran fer front al nostre propòsit de millorar l'educació superior i tenir un impacte positiu en la societat. En un entorn d'accés d'informació i desorientació, oferim coordenades, mapa i brúixola. Ajudem l'estudiant a traçar el seu rumb professional amb el projecte Insígnia i amb eines com GPS professional. Per què una eina així? Perquè moltes vegades més opcions vol dir paràlisis. El que és important és què saps i què saps fer. Hem de fer aquest esforç perquè tot el nostre llenguatge acadèmic quedi traduït al llenguatge del mercat de treball. A la UOC situem l'estudiant al centre del que som i del que fem. Som estudiants cèntrics. Proporcionem les eines perquè puguin desenvolupar el seu talent i projectar-se professionalment. Compaginar la família, feina i l'estudi no és fàcil, però sincerament mereix molt la pena, perquè avui em sento molt feliç, estic molt contenta, la veritat, i molt orgullosa de mi mateixa. En un moment en què el coneixement es posa en dubte, apostem per la ciència amb impacte. Enfront del canvi climàtic, les divergències i els extremismes, a la UOC veiem el futur verd i just. Per això articulem la nostra acció al voltant de 5 missions transformadores. Importants són les preguntes de recerca. No és amb quin mètode o amb quina perspectiva t'hi apropes, sinó voler aconseguir coneixement nou
m'és igual com. Digue'm quina és la teva pregunta de recerca i després ja prendrem el que calgui per poder-la respondre. Tots aquests reptes ens situen en el punt zero, el moment en què tot canvia. Un segon abans del futur en què cal decidir quin camí triar. Per això, des de la UOC, no només formem estudiants, formem ciutadans i ciutadanes amb visió, amb propòsit i amb eines per transformar-se i per transformar el món, per millorar-lo. Perquè el futur el comencem a construir avui. Perquè tot és possible. I tu? Quin camí tries?